petita introducció de com funcionen les tècniques de backtracking. Posem-nos en situació. Imaginem-nos que tenim un problema, en aquest cas aquestes 6 granotes, que volem que passin d'un cantó a l'altre, és a dir, volem que les més verdes passin cap a la dreta, les més marrons passin cap a l'esquerra. Però hi ha una sèrie de regles, i és que només poden saltar per sobre d'una quan salten per sobre d'una del color contrari, i si no, només poden avançar. Per tant, haurem de prendre una sèrie de decisions per solucionar, en aquest cas, aquest problema. Però no tenim prou informació per decidir quina és la millor decisió en cada instant. És a dir, ara, per exemple, podríem dir que primer avanci la verda o potser primer avança la marró. Això ens pot canviar l'estat de les coses? Doncs podria. És a dir, cada decisió ens porta a un nou conjunt de decisions. Si avancem primer la verda, només podrem fer saltar la marró o avançar un altre cop la verda. Però si ho haguéssim fet al revés, ens passaria tot el contrari. Per tant, el que ens passa és que alguna de les seqüències de decisions que prenguem ens pot portar a la solució o a més d'una solució. Per tant, ens podem imaginar, així, a mode general, que tindríem un arbre de decisions. Aquí, això simplement el que hem fet és traduir cadascun d'aquests nodes que representi una decisió que estem prenent i, per tant, cada branca o totes les branques que surten d'un sol node són totes les opcions que se'ns posen al davant un cop hem pres aquella decisió. Per tant, com ho solucionaríem, això? Doncs clar, haurem d'examinar quin és el recorregut de les possibles solucions i, per tant, haurem de recórrer l'arbre d'expansió en profunditat. És a dir, prenem una decisió, a partir d'allà se'ns obre un ventall de possibilitats, prenem a partir d'aquestes possibilitats una decisió i així anem fent endavant, diguem-ne. És a dir, anem avançant a dins d'aquest arbre que, fixeu-vos, és conceptual, però podríem canviar d'opció desfent l'últim pas que hem fet. D'acord? Per tant, per això se li diu recorregut en postordre. Arribaríem, per exemple, aquí on ens està marcant a un node fracàs, és a dir, quan arribem aquí no podem continuar. Hem anat a passar les granotes d'un cantó a l'altre, però ja no podem avançar més. Per tant, no hem complert el nostre objectiu. Què passaria en aquest cas? Doncs que hauríem de desfer l'últim pas per anar a mirar l'altra possibilitat. Si pensem en aquella opció aquella opció que havíem dit pel greedy, aquella experiència interactiva d'escollir la teva aventura, doncs en aquest cas podríem dir he anat escollint l'aventura, però què hagués passat si a l'última decisió hagués canviat i hagués fet una altra? No? Això amb els llibres podria passar que anaves triant i tornaves enrere i anaves a triar una altra opció. Amb les experiències interactives podem fer el mateix. Anem al pas anterior, desfem la decisió, en triem una altra i seguim endavant. Per tant, estem recorrent en postordre aquest arbre d'expansió conceptual. Si arribem al final de tot, ens trobem una solució, que seria, per exemple, en aquest cas, una fulla del nostre arbre d'expansió. Fixeu-vos, però, que sempre una decisió presa és revocable, és a dir, tot i que jo arribo a una solució, puc anar enrere, desfer aquell últim pas i anar-me'n a buscar un altre camí. Per tant, ja us podeu imaginar que en aquest cas les nostres funcions hauran de tenir recursivitat, hauran de ser recursives per poder anar a tirar endavant aquests passos i al mateix temps anar desfent, no? Per quedar-me just en el pas, aquest desfer és quedar-me just en el pas abans de tirar endavant. Per tant, normalment són problemes que no es poden descomposar en problemes independents. La solució normalment pot expressar-se com una tuple de N elements on cadascun d'aquests elements es selecciona a cada etapa, és a dir, a cada decisió que prenem estem triant un d'aquests elements de la possible solució final. I per tant, al final de tot tindrem la solució com aquesta tuple. Per tant, cada etapa representa un nivell d'expansió, és a dir, cada etapa ens anem expandint. I en alguns casos, a més del problema, podem formular com la cerca que optimitzi un criteri concret, és a dir, com la cerca d'aquella tuple que optimitzi el criteri que estem demanant. Tenim diferents tipus de problemes, però fixeu-vos que sempre anem d'un estat inicial passant per una sèrie d'estats intermitjos, que són les decisions que anem prenent, fins a l'estat final.
Tant podem tenir problemes de decisió, on cerquem les solucions que satisfan una sèrie de restriccions, o problemes de restricció en el que cerquem la millor solució en base d'una funció objectiu. Això sí, la metodologia sempre serà una cerca exhaustiva de l'espai de solucions i cada solució serà el resultat d'una seqüència de decisions que hem anat prenent. Quant a tipus de problemes, en problemes de decisió podríem pensar doncs, aquest de les granotes que he explicat al principi o el de les N reines, és a dir, volem posar N reines en un tauler N per N sense que es matin entre elles, el típic d'aquests de lògica d'intentar passar una ovella i un llop i unes cols d'una banda a l'altra del riu sense hi ha una sèrie de restriccions, és a dir, el llop es menja l'ovella, l'ovella es menja les cols, etc. Per tant, s'han de complir en tot moment les restriccions perquè no passi el que no volem. I per tant, a cada etapa fem un moviment factible i al final de tot tindrem el conjunt de, en aquest cas, posicions factibles que ens porten a la solució. Ja sigui les N reines com les hem anat col·locant o la granota, quin moviment ha anat fent cadascuna d'elles per anar avançant, etc. També podem buscar un estat determinat i veure si podem arribar des d'un estat inicial. És a dir, en aquest cas, fixeu-vos que ens torna a aparèixer les N reines. Volem també un estat o tots els estats que compleixen una sèrie de restriccions, però no sabem a priori quins són aquests estats. Aquí podríem pensar també amb el sudoku. Aquí fixeu-vos que estem pensant en aquest estat determinat de l'estat final. És a dir, nosaltres tenim, per exemple, en el cas del sudoku, tenim una sèrie de números inicialment posats, tenim les nostres restriccions sobre un sudoku i busquem l'estat final, és a dir, busquem aquesta solució. També podem pensar en les reines de la mateixa forma. Busquem l'estat en arribar a col·locar les reines d'una forma que no es matin entre elles i podem començar a un estat inicial d'una forma concreta, posades totes, per exemple, a la primera fila, que en aquest cas no es compleix, i anar-les movent. D'acord? És a dir, ho podem plantejar de, a cada etapa afegeixo una peça, o afegeixo un número, afegeixo, trio quina és la casella visitada, per exemple, en el cas del salt del cavall, o a cada etapa trio una configuració. D'acord? Per tant, al final la N tuple serà la configuració de l'ordre de les peces, números, caselles, etc. També podem pensar en problemes d'optimització, és a dir, de tot el conjunt d'estats finals possibles, és a dir, els que ens poden portar a una solució, triar quin és el que ens optimitza la nostra funció objectiu. Per exemple, doncs, triar anar d'un lloc a l'altre en el menor temps possible. Per tant, el que volem fer és optimitzar el nostre trajecte. O, en aquest cas, doncs, imaginem-nos que hi ha un concurs en el que tens només 2 minuts per triar el màxim de valor d'una botiga per emportar-te i només tens un carro. Per tant, en aquest temps el que tu vols és maximitzar el valor dels objectes que t'acabes emportant. Per tant, a cada etapa afegim un objecte, un horari, el que toqui, i la nostra N tuple final serà la configuració d'aquests objectes o d'aquests horaris. I el que volem és buscar la solució òptima. Quins passos haurem de fer? Doncs primer de tot hem de fixar la descomposició en les etapes que farem, és a dir, què volem, quina decisió volem prendre a cadascuna d'aquestes etapes. Després, definint en funció del problema com serà la nostra solució, com representem la nostra solució. Per tant, va molt lligat amb aquesta decisió que estem prenent. Si a cada etapa és un número a posar en el sudoku o a cada etapa és el conjunt dels d'un número concret en distribució dins del tauler, per exemple. I després, amb la definició de les possibles opcions, ja ens queda definida l'estructura de l'arbre de com anirem recorrent aquest arbre. Per tant, a cada moment l'algoritme es trobarà en un punt de la decisió, diguem-ne, és a dir, a un nivell K, per tant tindrem una solució parcial fins a aquell moment i el que intentem fer és veure si podem afegir un següent element en aquella solució parcial. Si ho podem, avancem a la següent decisió, per tant, avancem al nivell K més 1. Si no, doncs provem un altre valor vàlid. És a dir, si veiem que per allà no anem bé, imagineu-vos el carro en el que volíem afegir objectes, doncs si veiem que no ens hi cap res més, doncs potser hem de canviar l'últim objecte i triar-ne un que tenia més valor. O en el cas del sudoku, posem un número, veiem que no compleix les restriccions, per tant, aquell número no el podem posar. Triem un altre de tots els possibles que van en aquella casella. Si no existeix cap valor vàlid, vol dir que l'última decisió que hem pres l'hem de revocar. I per tant, l'últim que havíem triat, en el cas del sudoku, per exemple, doncs també haurem de desfer.
I així anem continuant fins que la solució parcial sigui una solució al problema o no ens quedin més possibilitats per provar. ¿Vale? Fixeu-vos que el que fem en el fons aquí és anem recorrent a cada node, anem recorrent cap a una branca. Si podem avançar per allà, seguim. Si veiem que per allà no anem bé, doncs ja no triem aquella, anem a l'altra, però fins i tot si ja no ens queden més opcions, desfem l'última part de la branca que hem fet per anar a triar una altra possibilitat. Per tant, el nivell K, és a dir, quan nosaltres tenim una solució parcial amb K elements fins a aquell moment, aquest K sempre serà més petit que el nombre total d'elements que hem de posar a la solució. Si podem afegir un element a la solució parcial, doncs avancem al següent nivell. És a dir, imagineu-vos, estem aquí al nivell K. Si veiem que podem avançar, doncs avancem. Si veiem que no podem cap aquí, doncs haurem d'avançar cap aquí. Si ni aquest valor ni aquest valor ens van bé, vol dir que aquest d'aquí no l'hem fet bé. I per tant, hem de retrocedir al nivell K menys 1 per anar a provar una altra opció. D'acord? Per tant, ens podem trobar amb un nivell K que primer podem provar diverses opcions, però quan se'ns esgoten aquestes opcions, hem de desfer aquell pas que ens ha fet baixar fins al nivell K per poder anar, és a dir, fins al nivell K, per poder retrocedir i quedar-nos en el nivell K menys 1 i allà provar les diferents opcions. Per tant, això seria, si busquem una solució, doncs ens ho podríem definir en aquests dos passos que el segon té les dues opcions. A cada pas, és a dir, suposem que ja estem en un nivell perquè ens sigui més fàcil, seleccionem un candidat de la llista de candidats i si aquest candidat és acceptable, és a dir, si per allà podem anar bé, l'afegim. Si ja és solució, perfecte, ja tractem com a solució. Si no, fem crida recursiva, és a dir, continuem un pas més endavant i anem al nivell K més 1. Si no hem fet un bon pas, això vol dir que llavors esborrem aquest últim element i triem un altre candidat d'aquest mateix nivell. Vale? És a dir, estàvem en aquell nivell K, d'acord? Per anar cap al K més 1. Vale? Si no podem afegir directament aquest candidat, doncs hem de triar-ne un altre, però estem en aquest mateix nivell. A la codificació ens ho podíem plantejar, vaig a explicar-vos només els elements més destacables, que serien el de volem repetir, és a dir, això ho volem anar fent, ¿vale? Per què? Perquè volem triar les diferents opcions, d'acord? Per tant, com que nosaltres volem fer una cerca exhaustiva, volem provar totes les opcions, repetirem la tria d'opcions, és a dir, repetirem el selecciono un candidat, estic en un nivell concret, ¿eh? Selecciono un candidat, si aquest és acceptable l'afegeixo, si hi ha solució perfecta. A partir d'aquí faig backtracking, és a dir, faig la crida recursiva a aquesta funció. I això vol dir que avanço al nivell K més 1. D'acord? Si no és bo, vale, he d'esborrar aquest candidat. Fixeu-vos una cosa, i és que sempre que faig aquest pas cap endavant, aquest pas el puc considerar que no és bo, és a dir, jo puc voler triar una altra opció. Per poder triar una altra opció sempre necessito desfer aquest pas. És per això que en aquest cas hem de tenir en compte que això d'aquí hauria d'anar en funció de si hem avançat. D'acord? Per tant, aquí en realitat aquest l'estem passant a dins de si és acceptable. Eh? Aquest pas bo seria aquest acceptable. Si no és acceptable, fixeu-vos que l'algoritme no farà res. Per tant, seleccionarà un altre candidat en aquell mateix nivell K. Recordeu que estàvem en el nivell K. I és per això que fem aquest repetir, perquè el que volem és anar provant tots els candidats d'aquell nivell concret. Això només ho podem fer mentre hi ha candidats, per suposat. No? Si no hi ha candidats, fixeu-vos que quan no hi ha candidats, és a dir, quan acabem aquest repetir, el que fem és acabem sortint d'aquesta crida recursiva. Per tant, estem en aquest nivell d'aquí. D'acord? I és per això que, en aquest cas, també hem de desfer aquell pas per poder tirar enrere i poder anar a provar una altra solució. I ara vindria la pregunta. Què hauríem de canviar en aquesta codificació o en aquest esquema si volguéssim trobar totes les solucions? I això ho veurem a classe. Moltes gràcies.